Estem al Taulí. Avui hem convidat el conseller Balcells, el conseller de Salut, perquè expliqués a la ciutat, al Consell de Salut, a les institucions de la ciutat, que en aquests últims 3 anys hem multiplicat per 10 la inversió al Taulí. Tinc molt clar com a alcaldessa, tenim molt clar com a govern, que el Taulí és una de les grans potencialitats de la ciutat, per això l'hem defensat i per això hem aconseguit que en aquests, com us deia, 3 anys s'hagi multiplicat per 10 la inversió del Taulí, que en aquests moments tinguem sobre la taula més de 70 milions d'euros. Per millorar urgències, per millorar i fer més quiròfans, per tant, per arreglar llistes d'espera, per millorar també consultes externes, pediatria i el més important de tot, això no s'acaba aquí, continuem tenint projectes de futur, avui n'hem pogut parlar amb el conseller en l'àmbit de primària, de pediatria, de sociosanitari, de consultes externes, per tant, també en salut, Sabadell està en marxa. Avui doncs, hem presentat un increment d'obres molt significatiu que tenen un calendari que permeten millorar molt la capacitat resolutiva. El Taulí necessitava més dimensió, la comença a tenir i ara el que necessitem tots és que millori l'atenció primària, millori el vincle entre l'atenció primària i l'hospital i que aconseguim baixar una certa pressió assistencial.